El projecte dedicat al món de l'hostaleria, que es va iniciar amb l'arribada del bon temps, no pot fer bona valoració de la temporada. La idea pretenia ajudar persones amb problemes d'inserció laboral, un personal aportat des de serveis socials. Malgrat aquest rerefons solidari, la gent no s'ha animat gaire amb la proposta de travessar el museu per gaudir del servei de bar a la terrassa. De fet, només un grup reduït de persones coneixen aquesta intencionalitat solidària. Hi ha un cert grup de gent que sí que és cert que ve de manera fidel i, a més, doncs, conscient per la causa que ve, no? Però, vaja, ha costat, ha costat. Joan De Haro, educador social i gerent d'Impuls Vallès, assegura que els seus treballadors han estat còmodes i contents amb la proposta, malgrat que el nombre de visites no recolzés. Vull dir, de fet, el que farem ara, a partir del que queda de temporada, és obrir només quan hi ha algun acte, quan hi ha alguna acció per part del museu, i el més segur que ara l'any que ve serà el mateix, només. Bueno, en principi, l'any que ve no sé si ho agafarem nosaltres, perquè en principi ha de sortir a concurs, però vaja, en principi la idea seria aquesta, si ho agaféssim, fer-ho en moments concrets en què hi hagués alguna activitat per part del museu. Una de les possibles causes de la situació és el poc coneixement dels cardedeuencs d'aquesta terrassa. Enfortir la promoció del nou espai és un repte pel proper any. Bueno, és que tampoc està amb la meva mà. Això és una cosa que és el mateix museu el que ho ha de difundir. I bueno, no sé si està dintre dels seus plans. Impuls Vallès seguirà treballant amb aquesta intencionalitat i ja té nous projectes, noves idees relacionades amb el càtering o la formació.